Jesús i Maria 1, Tàrrega 3, Marianà 1, Andorra 1, Tecnofutbol 1, Martinenc 0, Catllà 0, Torredembarra 0, Alpicat 2, Amposta 0, Horta 0, Torreforta 3, Viladecans 2, Balaguer 0, Almacelles 2, Igualada 2 i Vilanova 1, Vistalegre 1. La classificació segueix encapçada pel martinenc, el Torreforta que es refà després de la brillant victòria ahir al Feliu i Codina. Viladecans, Tàrrega, Torredembarra, Horta, Vilanova, Igualada, Almacelles, Tecnofutbol, Catllà, Amposta. Insistir que aquestes posicions poden ser delicades per compensació. Amposta, Balaguer, Andorra i en zona de descens directe Marianau, Jesús i Maria, Alpicat i Vistalegre. Ferri, del Torreforta, 12 dianes, Arranz, Sergi Arranz de l'Horta, 11, Cristian del Torreforta, 10, els mateixos gols que Òscar de l'Almacelles i Jonathan del Tecnofutbol. Iván González del Jesús i Maria, 9 gols, els mateixos que Estevez del Martinenc.